és el primer que planteja la lectura com una activitat no únicament lligada a la soledat o a la intimitat o a la individualitat, sinó com una activitat que té a veure amb el, que pot ser una activitat compartida, no? És clar, en l'horitzó hi hauria aquella idea de l'alfabetització i l'escolarització que al llarg del segle XIX va anar guanyant espai i que en el primer quart o la primera meitat del segle XX és una realitat ja consolidada, no? I que permet que hi hagi un públic lector que per primera vegada sigui jove o sigui infantil i que per tant habilita també la possibilitat d'una activitat compartida intergeneracionalment entre dues persones que semblen, malgrat els diguéssim, impediments formals que el quadre introdueix i ens fan difícil de xifrar exactament a quina realitat es correspon, però sembla, no obstant, que el que